Vos, el último contertulio, digamos, la última persona que va a comentar desde aquí de la tribuna, Carles Riera. Es diputado por la CUP en el Parlament catalán, sociólogo y activista político, y me ha gustado ver las distintas... ahora me saldrá la palabra, comisiones en las que trabaja en el Parlament. Trabaja en la comisión del Síndic de Greuges, en la de Acción Exterior y Cooperación y también en las comisiones de Enseñament. También para él tenemos una pregunta. ¿Crees que estamos ante un golpe de Estado, Carles? ¿Y cuál crees que sería la respuesta popular? Bé, bona nit, Vilaseca. Bona nit, gent de Vilaseca. El primer que us vull dir, molt sincerament, és un gran agraïment per aquest acte que heu organitzat aquesta nit i pel fet d'assistir-hi. Us he de dir que sou gent molt valenta, perquè organitzant aquest acte i assistint-hi esteu desobeint l'Estat espanyol. Esteu desobeint el govern espanyol, esteu desobeint la Fiscalia, el Ministeri de l'Interior i la Guàrdia Civil. Sou gent molt valenta, perquè, a més, l'acte de desobediència que esteu fent aquesta nit, des de fa poques hores, té un altre nom, i és acte de sedició. Doncs sí, li diem a l'Estat espanyol, li diem al Ministre de l'Interior, li diem a la Fiscalia i li diem a la Guàrdia Civil que seguirem desobeint, encara que d'això en diguin sedició. Seguirem fent actes de sedició, tants com calgui, fins a ensorrar el règim del 78 i que el franquisme ja no tingui lloc a Catalunya. I tal com deia el company que m'ha presentat, que em feia la pregunta si és que estem davant d'un cop d'Estat. Suposo que a hores d'ara ningú en dubta que estem davant d'un cop d'Estat. Hi ha una aplicació, de fet, de l'estat d'excepció. S'està aplicant no només l'article 155 de la Constitució de suspensió de l'autonomia, però sense passar pels canals reglamentaris que la pròpia Constitució i la legislació espanyola té. Per tant, és obvi que estan aplicant un estat d'excepció. De fet, apliquen el 155 sense demanar permís ni al Congrés ni al Senat. Evidentment que estan aplicant la llei de seguretat nacional, que és aquella llei que en estats d'excepció els hi permet fer el que els hi dongui la gana i saltar-se totes les lleis. Per tant, efectivament, tingueu consciència que estem desobeint enfront de tot un cop d'Estat i que ens caldrà molt coratge, molta convicció i molta resistència. Però estic absolutament convençut que en gent com vosaltres, que sota l'amenaça de sedició del govern espanyol avui esteu aquí, estic segur que guanyarem. Estic segur que ensorrarem aquest cop d'Estat. Segur. Mireu, ara fa algunes setmanes vau veure com el Parlament de Catalunya feia un primer acte de desobediència. Vam aprovar per primera vegada unes lleis, la de referèndum i la de transició i fundacional de la República, que significaven de ple una desobediència de la legislació espanyola. Per tant, aquell dia, aquells dies, el Parlament de Catalunya, per primera vegada, va ser ja el Parlament d'un país que comença a autodeterminar-se. Va ser un Parlament sobirà. I acte seguit, el nostre govern va tenir la determinació i la valentia de continuar amb un següent acte de desobediència i va signar un decret de convocatòria de referèndum. I tot seguit va seguir un altre acte de desobediència, en què més de 700 alcaldes i alcaldesses van signar documents conforme es comprometien a convocar el referèndum, quan aquest referèndum ja havia estat declarat il·legal per l'Estat espanyol. I el següent pas ja està a les vostres mans, als vostres cors, ja està a les vostres mans. Seguir desobeint, seguint aquesta onada de desobediència, d'insubmissió que va iniciar el Parlament, que va continuar el govern, que van seguir els ajuntaments
i que vosaltres continuareu per fer possible aquest somni democràtic que només és possible desobeint lleis injustes i que només és possible desobeint l'Estat espanyol i el seu cop d'Estat. Perquè no oblideu que si el Parlament el mes de setembre vam poder desobeir va ser perquè vosaltres i milions de persones a tot el país feia anys, mesos i setmanes que s'estaven mobilitzant contínuament. Per tant, tot torna al seu lloc. El govern, el Parlament, han d'obeir al poble. És el poble qui més mana. I el govern i el Parlament, en tot cas, si ha de manar, ha de ser obeint. Ha de ser obeint-vos. I obeint-vos hem fet aquests actes de desobediència. I hem fet aquests actes de desobediència per tal de crear un espai i un temps democràtic. Per tal de crear en el nostre país un espai públic i un temps públic per a la democràcia, en què pugui haver-hi un debat real sobre la independència i sobre l'autodeterminació. I nosaltres, que hem intentat contribuir a que aparegui aquest espai i aquest temps democràtic, us asseguro que farem tot el que calgui fins a les darreres conseqüències per preservar-lo, aquest espai. Perquè aquest espai democràtic que li diem referèndum i que li diem procés cap al referèndum segueixi defensat i preservat perquè vosaltres en aquest espai i en aquest temps pugueu fer tot el debat polític necessari, pugueu fer molts més actes com aquests, pugueu fer actes polítics a tot arreu, pugueu ocupar totes les places i, finalment, el dia 1, pugueu votar. Perquè tingueu la seguretat que votar votarem, perquè anirem massivament als col·legis electorals i anirem perquè des d'hores abans els estarem defensant. Els estarem defensant amb dents i ungles i els estarem defensant davant de la Guàrdia Civil i davant de la policia espanyola. I arribarem abans i serem més i defensarem els espais electorals com espais de democràcia perquè tothom hi pugui anar a votar i perquè tothom hi pugui anar a votar en pau i en llibertat. I els seguirem defensant per fer el recompte i per endur-nos les urnes perquè puguin ser realment comptabilitzades. Aquesta és la feina que tenim per davant i sabeu que podeu comptar amb nosaltres sense por, sense cap mena de por. O bé, a vegades sí que és veritat que en tenim una mica de por, això també és veritat. Però la manera de superar la por és fer-ho col·lectivament, és fer-ho plegades. La por soles es passa molt malament. Però, en canvi, la por amb organització col·lectiva, la por agafats dels braços, agafats de les mans, ocupant massivament els espais públics, anant massivament a votar, la por es converteix en una força enorme i cap policia nacional, cap guàrdia civil, per més armada que estigui, podrà amb la nostra determinació democràtica. Tingueu-ne l'absoluta convicció. És veritat, ens han enviat més de 5.000 policies o més de 5.000 guàrdies civils, comandats per un feixista, el tinent coronel que acaben d'anomenar, fill de família franquista, germà d'un expresident del Tribunal Constitucional, porta giratòries una vegada més, és un feixista i és aquest el que hem posat en el comandament de les forces de seguretat. Però nosaltres ja no tenim por i si en tenim, ens agafem del braç, ens agafem de les mans i seguim caminant. I seguim caminant fins a la urna, fins al moment de votar. Penseu que això va per llarg. D'aquí al dia 1 tenim un gran embat democràtic, una gran lluita per la llibertat, mobilitzant-nos cada dia, ocupant cada dia l'espai públic. Penseu que els estudiants, que les estudiants de les universitats ja han començat la mobilització, han ocupat rectorats, estan convertint les universitats en espais públics democràtics. Ben segur que tal vegada arribaran aturades laborals o potser una vaga general, tant de bo per defensar la democràcia i per defensar la república. I quan el dia 1 haguem votat, quan hagi guanyat el sí, tant de bo sigui així, quan hagi guanyat el sí, declararem la independència i proclamarem la república. I caldrà seguir lluitant i caldrà seguir ocupant els espais públics i caldrà seguir manifestant-nos i fent actes des dels ajuntaments perquè aquesta feina que ara estem començant, aquesta feina democràtica, no acabarà el dia 1. Ara ens sembla que estem en el moment culminant, però quan arribem al dia 1 veurem que per davant hi ha encara un camí molt llarg. Un camí en què haurem de seguir defensant-nos de la repressió de l'Estat, en què haurem de seguir sent un poble amb unes institucions en rebel·lia
i en què en l'espai públic, ocupant-lo cada dia, haurem de seguir defensant la democràcia. Però a la vegada, fent aquesta cosa tan meravellosa i extraordinària que serà el procés constituent. Perquè aquest espai tan gran democràtic que ara volem crear per poder votar, encara el farem més gran per poder fer el procés constituent. Aquest procés en el qual passi aquesta cosa tan fantàstica i és que tothom pugui realment debatre, proposar idees, tothom pugui fer les seves propostes sobre quin país volem. Que realment en un pla d'igualtat tothom, des de totes les poblacions, des de totes les viles, des de tota la ciutadania, pugui ser actor protagonista de les propostes que han de ser la base de la nostra propera Constitució republicana. Una meravella que realment durant un temps tothom pugui discutir en pla d'igualtat com ha de ser el nostre país. I nosaltres, la gent de la CUP, això ho encarem amb molta il·lusió i amb molt d'optimisme, perquè estem segures que les nostres idees, que el nostre projecte social, democràtic, de radicalitat social, de radicalitat política, de radicalitat democràtica, socialista, feminista, segur que serà un projecte que serà bo per molta gent, segur que pot esdevenir un projecte majoritari, perquè són idees amb molt sentit comú. I estem convençuts que aquest desfermament de lluita social i de força social que ha de començar a partir del dia 1 per ja construir la república que haurem guanyat amb el referèndum, estem segurs, estem segures que serà una gran oportunitat per grans idees de canvi social que facin realment el nostre país un país que valgui la pena per a tothom, per la majoria. Per tant, veieu que ens queda molt camí per davant, molt de camí per davant. Avui, fa escassament una hora, escoltàvem les declaracions del senyor Rajoy, que deia, senyor Puigdemont, aturi la convocatòria del referèndum. I nosaltres li diem al president de la Generalitat que no l'aturi, que ni un pas enrere, que mentre el govern i el president de la Generalitat es mantingui ferm fins al final, ens tindrà al seu costat amb absoluta lleialtat fent la nostra feina des del Parlament, des dels carrers i des dels ajuntaments. El senyor Mariano Rajoy ens deia a nosaltres, ens deia al pueblo de Catalunya, que cessen en sus movilizaciones. Per tant, nosaltres, què li diem al senyor Rajoy? Què li diem? Que seguirem al carrer, que seguirem al carrer i més, encara que ens diguin sediciosos. No hi ha presons, no hi ha guàrdia civil, no hi ha policia per aturar tanta democràcia, per aturar tanta gent mobilitzant-se al carrer. Per tant, senyor Rajoy, ens seguirem mobilitzant. I votarem. Tingueu clar que votarem i declararem la independència i proclamarem la república. Tingueu l'absoluta convicció de que aquest és el camí i no n'hi ha un altre. I avui ja no hi han possibilitats per la neutralitat. Altres companyes que m'han precedit ho han dit. Amb l'estat espanyol, res a negociar. Amb el franquisme, no tenim res a negociar. Hem tensionat talment des de l'independentisme democràtic l'estat espanyol que li han caigut totes les màscares i hem vist la seva cara més crua, la que mai ha deixat de tenir, la del franquisme que s'havia camuflat a través de diverses cares. Però ara ja la mostren. I hem vist el falangisme que es diu PP, que es diu PSOE o que es diu Ciudadanos, però que en el fons és el mateix moviment polític nacionalista espanyol franquista. És el mateix. Per tant, quina llàstima veure a la gent del Partit Socialista fent de botiflers a casa nostra. Sisplau, els demanem des d'aquí que encara hi som a temps, que encara hi són a temps i que renunciïn a posar-se del costat dels botiflers i de la Guàrdia Civil. A la gent dels comuns els hi diem que també hi són a temps encara, que no hi ha lloc per la neutralitat, que això, el que passarà l'1 d'octubre, evidentment que serà una mobilització, tal com ells diuen, serà una gran mobilització, però també serà un referèndum, i serà un referèndum vinculant i efectiu, i el farem valdre, perquè nosaltres som la gent que està garantint que pugui votar els del sí i els del no. L'Estat no vol que voti ningú, però nosaltres volem que votin els del sí i els del no. I el resultat serà vinculant i serà efectiu, i tant que ho serà. Per tant, li demanem també als comuns que entenguin que si volen tombar Rajoy, que si volen tombar el règim del 78, que si volen portar a la pràctica el que la gent reclamava a les places en el 15M,
Ara és el moment de fer-ho. Ara és possible començar a construir una república i fer-ho als països catalans, començant per Catalunya i acabant a Guardamar, començant per Salses i acabant a Maó. Aquest és el nostre projecte i els hi demanem la seva solidaritat i que per interessos electorals no renunciïn a la república catalana esperant encara una reforma o una regeneració de l'estat espanyol. Això és el que els hi demanem. Ja s'acaba el temps, però la neutralitat no és possible. O estan amb la democràcia i amb el dret de l'autodeterminació o estan amb la Guàrdia Civil. No queda gaire temps per decidir-se i tenim l'esperança, com ja han començat a fer les companyes i companys de Podem Catalunya, estem esperançades i convençudes en que finalment es posaran del nostre costat. I bé, per acabar, per no allargar-me més, jo també vull fer referència a un poema. I és un poema del qual us en llegiré només una petita part, només el fragment final, i és del nostre gran poeta, un dels poetes més estimats dels Països Catalans, que és el mestre Estellés. Escolteu, diu: i circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta, i ningú no va saber que tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies va manar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res. Però, com una consigna, circula secretament, de mà en mà, per a tot el poble, una rosa de paper. Del mestre Estellés. Encara que vulguin ocupar impremtes, encara que vulguin ocupar i tancar mitjans de comunicació, no aconseguiran acallar la veu d'aquest poble. Encara que vulguin ocupar i tancar aquells llocs on es produeix la paraula, les impremtes, els mitjans de comunicació, avui les pàgines web, els mitjans electrònics, no aconseguiran callar la veu del nostre poble i la rosa secretament seguirà de mà en mà fins al dia de la independència. Visca la terra! Bueno, ya hemos acabado la primera parte de lo que teníamos pensado hacer esta tarde aquí en esta tarde noche aquí en la plaza. También tenemos ya la respuesta a la última pregunta. Creo que sí, esto es un golpe de Estado y que la respuesta es la que hemos hecho hasta ahora: cogernos de la mano e ir juntos a decir que no queremos este golpe de Estado.